Ja es coneix qui conformarà la llista municipal de Girona de la CUP, la candidatura d'Unitat Popular. El número 1 és Jordi Navarro, seguit per Anna Pujolàs, i el número 3 és Carles Bonaventura, de Reagrupament. La llista estarà integrada per persones de perfil independent, representatives de diferents àmbits cívics, associatius i també professionals de la ciutat de Girona. La CUP deixa ben clar una vegada més que vol ser l'alternativa política a la ciutat, una altra manera de fer diferent, sota un objectiu, el de la independència. Així s'han mostrat aquest cap de setmana, confiats d'entrar per primera vegada al consistori gironí, sota aquest lema: som la veu del carrer a l'Ajuntament. Volem escenificar una mica aquesta força que volem portar cap a l'Ajuntament, la força de la veu del carrer a l'Ajuntament. Nosaltres treballem per bastir una alternativa a la ciutat de Girona, una alternativa independentista, d'esquerres, ecologista, una alternativa que escolta la ciutadania, que té en compte la veu dels barris.